Hi havia una vegada un nen anomenat David que vivia en un petit poble envoltat de muntanyes i valls. Des que era molt petit, David mirava el cel nocturn amb sorpresa i es preguntava quins secrets amagaven les estrelles brillants. Un dia, mentre jugava al jardí del darrere de casa seva, David va trobar un estrany telescopi abandonat. El va netejar amb cura i el va portar a la seva habitació. Aquella mateixa nit, va col·locar el telescopi davant de la finestra i va observar les estrelles amb detall. Fascinat pel que va veure, David va decidir que volia ser un explorador estel·lar. Volia viatjar a través de les galàxies i descobrir mons llunyans. Va decidir que no esperaria a ser gran, començaria la seva aventura estel·lar en aquell mateix moment. Tot i que sabia que no tenia una nau espacial, David tenia alguna cosa que considerava igual d'important: la seva imaginació. Cada nit abans de dormir tancava els ulls i es transportava a llocs llunyans de l'univers. Explorava planetes misteriosos, saludava éssers extraterrestres i observava les impressionants nebuloses. Un dia, mentre David observava les estrelles amb el seu telescopi, una llampada brillant va sorgir al cel. Era una petita nau espacial en forma d'estrella que baixava suaument cap al jardí. Amb una barreja de por i emoció, David es va acostar a la nau. Des de dins de la nau, una petita figura alienígena va emergir. Tenia un cap rodó i brillants ulls grans. David es va presentar i l'extraterrestre es va presentar com Zara, una viatgera de l'espai que havia escoltat sobre el desig de David d'explorar les estrelles. Zara li va explicar que la nau espacial tenia la capacitat de portar-lo en un viatge estel·lar per l'univers. David no ho podia creure. Sense pensar-ho dues vegades, va pujar a la nau i es va preparar per a l'aventura de la vida. Durant el seu viatge, David i Zara van visitar planetes sorprenents i es van trobar amb criatures increïbles. Van descobrir la bellesa de les constel·lacions i van aprendre sobre la immensitat del cosmos. Cada dia, David se sorprenia més i més. Van passar setmanes viatjant per l'espai fins que va arribar el moment de tornar a la Terra. David sabia que estranyaria Zara i tots els llocs que havia visitat, però també sabia que sempre tindria aquests records al seu cor. De tornada a casa seva, David va explicar als seus pares sobre la seva increïble aventura espacial. Encara que alguns van pensar que només era producte de la seva imaginació, David sabia que havia estat real. A partir d'aquell dia, va continuar observant les estrelles cada nit, recordant el viatge i somiant amb noves exploracions. David va aprendre que, encara que les estrelles estiguin lluny, sempre podem ser petits exploradors estel·lars als nostres cors, i que la imaginació pot portar-nos als llocs més sorprenents. Així, cada nit, abans de dormir, tancava els ulls i tornava a emprendre el seu viatge cap a allò desconegut, sabent que les estrelles sempre l'esperarien per portar-lo en noves i emocionants aventures.